Des del mòdul de comunicacions, com a administrador, pots enviar comunicats als treballadors clicant la icona Afegir. S'obrirà aquesta finestra on hauràs d'indicar la categoria, el missatge i els treballadors a qui ho vols enviar. També hi pots afegir un link i un arxiu adjunt. I pots escollir fer l'enviament immediatament o programar-lo. Una vegada enviat el comunicat, els treballadors rebran una notificació a través de mail i app. Per veure el comunicat, hauran d'entrar a l'àrea de comunicacions del portal de l'empleat i clicar sobre la comunicació.